Un Pere Arquilluer estirat damunt d'una superfície de marbre va ser el que es van trobar els assistents a l'entrar al centre cultural aquest dissabte. Aquest va ser el punt de partida de l'obra de Beckett, una obra que en Pere Arquilluer, com a únic protagonista, ens va descriure el primer i únic amor d'aquest. Davant dels ulls s'hi veia una estampa en colors d'un jove barbut envoltat de xais. L'actor ens va parlar d'un amor torturat, d'un estimar patidor i d'una història vital a cavall entre el ser expulsat de casa seva i l'amor d'una prostituta amb ganes de treure-se l'aviat del cap. Deixeu-lo estar, no molesta ningú! No sabia que jo escoltava. Durant l'espectacle de màxim una hora, Arquilluer va encarnar humor i tragèdia a la vegada. Un primer amor, curt però intens, que tot i el reclam dels intèrprets no va gaudir d'un gran èxit de públic. Mitjons, sabates, pantalons, camisa americana...